L'acte que dona sortida a la nostra festa major. Esperem que el temps ens acompanyi. Pel que es veu, Santa Helena i Sant Pere no es feien gaire. Esperem des d'aquí que gaudiu de tots els actes que hem preparat des d'aquest Ajuntament i ompliu tots els dies els carrers i les places i participeu en tots els actes de la nostra festa. La Troca, un dels puntals com cada any de la nostra festa, es comença embolicant les reunions que la comissió de festes ja fa temps que hi treballa. Thank you.
gent de Cabrils i d'altres contrades. En el campaner, en Jaume Torrà de Cal Ferrer, amb les seves campanes ens ha cridat a trobar-nos aquí per començar la festa major. Suposo que tothom ja té el programa per anar fent camí tots aquests dies de tots els actes que es aniran esdevenint en el poble. Aquesta festa major, en podem dir la festa major, però també és la festa major de Santa Helena. Té els dos cognoms. Vull dir, perquè ho sapigueu, no dir la festa major, no, també és de Santa Helena. Aquesta plaça que ara nosaltres estem aquí, que se'n diu la plaça de l'Església, ha tingut diferents noms. Si recordem temps enrere, es va dir la plaça de la Liberación. Era quan es va acabar la guerra que li van posar aquest nom. I en aquesta plaça resulta de que quan les tropes italianes passaven per Vilassar de Mar, van dir, ui, hi ha un poble allà dalt, l'hem d'anar a alliberar. I van agafar un escamot d'italians i van pujar aquí i Cabrils va ser alliberat així. Després també aquesta plaça, molt sornosament, se li va dir un temps la plaça de l'Hostal. La gent ja sap per què li deien. I ara és la plaça de l'Església. En aquesta plaça, molts recordem quan érem petits, que era de sorra, i en aquí jugaven, era el nostre camp de futbol, però és clar, hi havia una porteria, allà on hi ha la joieria, però és que el porter era l'Agustinet, el marit de la Juliana, que si la pilota entrava dintre, no ens la donava i corria molt. Aquí que la Juliana era com abans es podia dir el Cepo, era telèfonos, era una botiga, era un bar, era tot. En aquesta plaça s'hi feia el ball de la festa major. Era un tívoli, algo majestuós, sense sostre a l'estiu, perquè com que no hi havia aire condicionat, tenia que ser sense sostre. Aquí s'hi feien tots els balls. El ball de gala de la nit era espaterrant. Les noies i la gent amb el millor vestit, els homes amb americana i corbata. I fixeu-vos una cosa, les noies tenien un mocador que el posaven a l'espatlla de l'home per no embrutar. I les noies es posaven a primera fila i portaven una llibreta que apuntaven tots els balls. I anava un noi i deia, qui vols ballar? Un vals. I s'apuntava. De vegades miraven darrere qui havia la mare per veure si a la mare li anava bé que ella ballés amb aquell. Això també passava. En aquesta plaça, des de jo on t'estic aquí, quan es feien els batejos, era de sorra. Si era un bateig normalet, tiraven confits. Però si el bateig era d'una mica de categoria, tiraven monedes, pessetes. I aquí davant, aquí on està aquest noi de blau i tot això, era la guerra per agafar 5 o 10 cèntims. Però tant els petits com la gent gran venien aquí. També ara està molt protegit i crec que ha de ser així el dia de Sant Joan, quan es fa el foc de Sant Joan, es feia aquí també. Aquesta plaça era la plaça del poble. Tots els esdeveniments es feien aquí. Això era lo important. Era la nostra plaça. Gent de Cabrils. En John Fitzgerald Kennedy va dir en el poble americà, no pregunteu què pot fer el vostre país per vosaltres. Pregunteu què podeu fer vosaltres pel vostre país. Jo us dic a tots vosaltres, què podeu fer pel vostre poble? Heu d'ajudar a tenir, sí, tenir tots els carrers, tenir els nets, a conduïts. De vegades fa pena. I si no, cap al tard, aneu al carrer nou. Ajudem-nos a tots. El carrer és el menjador de cada casa.
és el menjador nostre. Oi que no tirem res a terra? Suposo. Doncs intentem. I si tots col·laborem i tots ho fem bé, i no queda bé, doncs anar a l'Ajuntament i dir-los, nosaltres ho cuidem i vosaltres no ho acabeu de netejar. Aquesta és la feina. Intentem, estimem el poble. És el nostre poble. Jo de vegades, moltes vegades, quan em ve gent a casar que són de fora de Cabrils, els hi faig una mica de prèdica i també els hi dic que venen a casar-se a Cabrils perquè és el poble més maco del Maresme. I ho dic amb molt d'orgull. Oi que és el poble més maco del Maresme? Sí. Quan jo era petit, anava a Vilassar de Dalt a veure els meus avis. I quan tornava, que anava a coll i bé com aquests dos pares que tenen les criatures així, em portaven de Vilassar de Dalt. I quan érem dalt al cementiri i saltàvem la carena, vèiem el poble de Cabrils. Cabrils sempre es havia dit que havia sigut un pessebre. I realment ho era, molt petitet, quatre llums. Era meravellós. Jo no vull dir que ara no ho sigui. I tant, però hem anat del pessebre a Belén. Se'ns hem fet grans. Hem fet, som grossos, som orgullosos, ens agrada, batallem pel nostre poble, desitgem de que sigui el més maco. Vull felicitar, que n'he vist algunes, les Helenes. Felicitats. Encara que sigui demà, però avui et puc felicitar-te. També vull tenir un moment de recordar les persones que, desgraciadament, de la festa major anterior a aquesta, han fet el traspàs. Tinguem un record per ells. I també tinguem un record que avui fa un any que va haver-hi un assassinat vilment que tots l'hem tingut en el nostre cor, tant a Barcelona com a Cabrils, en molt poble. Jo demanaria uns segons de silenci recordant tant les persones de Cabrils com el que van passar els fets. I també, parlant de les Helenes, voldria demanar una petiteta coseta. Jo sempre demano coses. Diu que quien no llora... A les parelles que tenen intenció de tenir fills, sí, n'hi ha moltes, hi ha molta joventut i menys joventut també. Intenteu, s'estan posant molts noms, tots són macos i preciosos. Intenteu posar alguna Helena. És la patrona nostra, que en queden molt poques. Pues poseu noms del nostre poble, que hi hagin més Helenes. Doncs bé, sense més preàmbuls, anem fent cap avall el Via en Pas per anar a la fira gastronòmica a gaudir, disfrutar i menjar. Visca la festa major, visca Cabrils i visca Catalunya. Salut a tots! Visca!